Bona tarda a tothom. Senyor president de la Creu Roja de Barcelona, senyor Mariano Gomà, comissari de l'exposició, senyor Francesc Fontbona, ponent d'aquesta conferència, benvinguts a tothom. Per part de Caixa Fòrum, doncs ens complau de tenir aquí aquesta exposició, ens complau tenir aquesta conferència inaugural i aquesta inauguració que tindrà lloc a continuació. Només recordar que aquesta exposició estarà oberta fins al dia 27 de novembre. Deixo la paraula en aquest moment al senyor Mariano Gomà, comissari de l'exposició. Bona tarda a tothom. Amics i amigues de Creu Roja, jo tindria de començar dient, fent-me una pregunta, què fem aquí? Què fem aquí en un moment com avui amb una exposició d'art de la Creu Roja? No? Com és que la Creu Roja deixa per un instant l'ajut humanitari, deixa per un instant els immigrants, deixa per un instant la gent gran i ve aquí amb una qüestió d'una exposició d'art? I aquesta és una pregunta que jo, en principi, tinc de començar fent per poder-la respondre. No? I la resposta comença per una magnífica història d'amor que va tenir lloc el 1966, quan a Tarragona va haver un tremendo accident, de manera que una noia jove en aquells moments va entrar a l'Hospital d'Urgències de Tarragona, la Creu Roja, amb un fractura múltiple de fèmur, de manera que estava a punt de perdre la cama, és a dir, pràcticament tenia la cama desmuntada. I allà va sortir un metge jove de 28 anys, que es deia Rafael Orozco, i sent un dia d'aquesta tal, va agafar la persona aquesta, la va ficar en el quiròfano, la va operar i li va salvar la cama. I resulta que aquesta noia era filla de Joan Miró. I aleshores Joan Miró, pues, clar, va tenir un agraïment molt important a la gent que havia fet possible que la seva filla salvés la cama, i va fer tres donacions, que va ser un muntant al doctor Orozco, 4 milions de les pessetes d'aquells moments, en els quals aquestes pessetes van anar directament amb una donació a l'Hospital de la Creu Roja de Tarragona. Després va fer un tapís especial per a la ciutat de Tarragona, per la Creu Roja, la propietat és Creu Roja, però amb una condició de que no surti del Museu d'Art Modern de Tarragona. I finalment va fer, ja l'any 77, un quadre que va ser un oli sobre paper, donant les gràcies a la Creu Roja per el que havia fet. I aquí comença aquesta història. Després hi ha hagut una sèrie de presidents. Rafael Orozco va ser el primer president de la Creu Roja catalana des del moment que es van instaurar les autonomies i deixar una mica la província en sedat provincial, tal qual, doncs va ser el primer president de la Creu Roja de Catalunya. I amb aquest gran metge i home de Creu Roja li van succeir una sèrie d'altres presidents, presidenta una de les quals tenim aquí, que és l'Arta Corxan. I aquest senyor i aquests presidents han tingut la sensibilitat d'anar enriquint aquesta col·lecció, aquest fons d'art. I els trobem aquí, jo diria que quasi per casualitat, no? I sense pensar que hi som aquí, presentant un fons d'art que té una gran qualitat i té una gran projecció, té una gran vàlua, perquè la veritat és que tots els artistes han sigut solidaris amb Creu Roja, els presidenta de Creu Roja els hi han demanat alguna donació o els hi han demanat alguna col·laboració i ningú ha negat això. Tothom ho ha fet i en aquests moments la Creu Roja de Catalunya, única de tota la Creu Roja espanyola, té un fons d'art del que ens podem sentir molt orgullosos perquè ha sigut el fruit de la continuació d'un any, d'una inicial història molt com s'ha dit abans. Bé, aquí estem. Per tant, la raó per la que estem aquí presentant un fons d'art, doncs, crec que us l'heu pogut explicar. Però ara aquí el que tenim de tractar, no, ara no tenim de parlar de terratrèmols ni tal, tenim de parlar d'art. Perquè estem a Fundació La Caixa i tenim de parlar d'art. I per parlar d'art, jo crec que una de les persones que millor en pot parlar d'art és aquesta persona que tinc sentada a la meva esquerra, que és en Francesc Fontbona. Francesc Fontbona no solament és un professor d'art i és un absolut entès en la matèria, sinó que el senyor Fontbona, fins és doctor en filosofia i letres, és doctor en història de l'art, és professor, ha sigut professor, és professor d'història de l'art, pertany a l'Acadèmia de Belles Arts de Sant Jordi, pertany a l'Institut de Cultura Catalana, d'Estudis Catalans, pertany a l'associació de l'American Society. I
com no vull parlar més, perquè el que ha de parer és ell, no vull dir res més de lo que és, perquè ho és tot. Si començo a explicar els llibres que ha fet, i els articles que ha fet, i les mencions, i les distincions, i les intervencions, i tot el que ha escrit, i tot el que la gent diu d'ell, al final el que seria fer la conferència seria jo, i avui tampoc hem vingut a parlar del senyor Fontbona. El senyor Fontbona s'ha vingut a parlar a nosaltres d'art. Per tant, amic Francesc Fontbona, tens la paraula. Doncs moltes gràcies. Bé, avui ens trobem, ja s'ha dit, per veure una exposició d'un fons artístic que té aquesta particularitat des del fons artístic de la Creu Roja i que ha sortit per donació de diversos artistes. La pera inicial va ser aquest episodi tràgic que s'ha convertit en dolç, que va ser doncs, el salvament de la filla d'en Joan Miró. Això va provocar doncs, aquesta primera peça d'aquest tapís que es pot veure en el Museu d'Art de Tarragona. Joan Miró va fer una altra obra, la veuran avui aquí, l'altra obra que ell va fer, i aquí veuran dues obres d'artistes molt coneguts, vull dir, ara que no els porto apuntats així de memòria, doncs veuran coses de Ràfol Sesamada, coses d'en Guinovart, coses d'en Subiràs, coses d'en Tàpies, coses del Mariscal, de l'Associació Mateu, de la Montserrat Odiola, de molts artistes, que aquí se n'ha fet només una tria, perquè en tenia molts més al llarg dels anys. Aquests artistes ens han donat aquestes hores i ara avui doncs, la Creu Roja d'aquí té un fons important i té un fons important que majorita en clave, hem deixat en clave que hi ha un parell d'obres magnífiques aquí en veuran una i que la gran majoria d'ells no sé, jo no sé si per pròpia iniciativa o perquè algú els hi va insinuar, però la majoria d'ells han fet les obres posant un esment gràfic concret referent a la Creu Roja. O sigui que no acostumen a ser quadres que es tenien ells al taller, sinó són quadres que ells han fet passant amb la Creu Roja i aquesta Creu Roja doncs apareix d'una manera o altra en la majoria d'ells en la seva realització. I com veuran vostès d'aquí pocs moments. De fet, però, la Creu Roja no té un inici de relació amb les arts plàstiques precisament per motiu de tota aquesta història iniciada pel Miró. La Creu Roja doncs, ja des de, no sé si des dels inicis, perquè en el seu inici encara estava en el segle IX, encara no era l'organització arrelada en la societat que sé després, però ja en els seus inicis doncs, va generar doncs, una sèrie de cartells en els quals hi van participar doncs, en la realització d'aquests cartells van ser a tot arreu del món, vull dir, van ser, aquí només he posat quatre per com a exemple fets per cartellistes molt importants de diversos països de l'època, tenim del Ludwig Hofwein del 14, del Geodor Ival del 16, Valpir del 18, Walter Humphrey de l'any 43, o sigui a tot arreu del món la Creu Roja va anar generant un cartellisme. Però una mica el que aquí m'interessa subratllar és que, si bé tot això que veiem és una obra d'art, perquè el tallim, evidentment, forma part de les arts gràfiques i cada vegada més està reconegut com un art major, tot aquest cartellisme, en certa manera, és provocat directament per la Creu Roja, perquè la Creu Roja necessitava doncs, transmetre un missatge, necessitava donar a conèixer doncs, una circumstància especial i doncs, generava aquests cartells. Hi ha algun altre cartell també, doncs, evidentment no he vingut a fer una conferència d'una hora, sinó que he vingut a donar quatre pinzellades i per això doncs, no m'allargaré gaire, però hi ha algun altre cartell que ja no és la Creu Roja que anuncia coses, sinó que la societat recull doncs, el protagonisme de la Creu Roja amb altres coses, com és doncs, una famosíssima pel·lícula dels anys 50, de finals dels anys 50, Les xiques de la Creu Roja, que en el seu moment, jo recordo quan es va estrenar, i en el seu moment va ser una pel·lícula molt comentada, que a més recollia un fet social que era evident, que era allò de la festa de l'Andereta, etc. I actualment doncs, és recordada més que res doncs, perquè va ser, en certa manera, la rampa de llançament d'una de les grans actrius del cinema del teatre espanyol, que era la Concha Velasco. Però bé, tot això són coses directament relacionades amb la Creu Roja. I jo el que volia explicar avui aquí és que la Creu Roja arriba un moment, ja en el segle XX, ja a començaments del segle XX, que té una presència social tan forta que el seu símbol ja no apareix perquè hi hagi un encàrrec directe, sinó que apareix perquè els artistes, d'una manera espontània, a l'hora de retratar el món,
doncs, es troben dintre d'aquest món i la Creu Roja. I aleshores doncs, es podem trobar que en la premsa satírica de principis de segle doncs, hi pot haver una cita de la Creu Roja, concretament en aquest cas és també una peça de la col·lecció de la Creu Roja aquí a Catalunya, un acudit, l'original, el Gaià Cornet, i que realment no m'he entretingut a buscar la data concreta, que ha de ser relativament fàcil de localitzar, segurament és del CUT, del període que el CUT, que era el Cornet, col·laborava, i segurament pertany ja als inicis de la Primera Guerra Mundial, perquè té un tema bèl·lic i va ser precisament la Primera Guerra Mundial que la Creu Roja va començar a tenir una visibilitat molt més gran a tot arreu del món de la que havia tingut fins aleshores. Trobem doncs, molts artistes i de moltes tendències, com veurem, que han fet sortir d'una manera o altra la Creu Roja en els seus arbres. D'aquí, doncs, una artista, Romain Brooks, que és una artista, de fet, americana, però que actuava des de França, és una artista, com poden veure, de 1884, o sigui, nascuda més o menys en la generació que neix els nostres nens, els nostres mirs, els nostres canals, els nostres gargallos, i que és una pintora que està dintre de la tradició que ella sentia, doncs, hereva de la tradició del Whistler, del James Abbott McNeil Whistler, que és un dels grans pintors americans de la generació anterior. Bé, doncs, aquesta pintora doncs, té una de les seves obres més conegudes, que és aquesta, la Franz Kaiser, en la qual doncs, la Creu Roja hi és present. I també trobarem la Creu Roja present doncs, en l'inici de les obres d'avantguarda. Aquí trobem un nom bàsic del futurisme italià, Gino Severini, que potser amb no gaire exactitud, perquè pinta una Creu Roja, més aviat sembla la bandera d'un país escandinau, però que ell titula aquest quadre El tren de la Creu Roja passant pel poble. Un quadre de 1915 que està en el Guggenheim, Nova York, un quadre magnífic dins d'aquest futurisme encara de tradició cubista de Gino Severini i que doncs, és un altre testimoni des d'un punt de vista estètic molt diferent del que he vist abans en el qual la Creu Roja hi té un paper preponderant. També ens trobarem doncs, que la Creu Roja pot protagonitzar la portada d'un llibre de Stefan Zweig això de certs europes amb una il·lustració de Franz Masereau que va ser un dels iniciadors de l'expressionisme en les arts gràfiques. Franz Masereau era un gravador bàsicament flamenc i que les seves xilografies doncs, són del més notable que la moderna xilografia ha aparegut. En aquest cas no és una xilografia, en aquest cas és un dibuix, tinta xinesa, però que ho diu clarament el subtítol, que diu que una visita a la Creu Roja a Ginebra. I aquí a la portada veiem aquest edifici, una gran Creu Roja, en aquest cas, evidentment, com que és en blanc i negre, doncs no hi ha color, però que ens dona un altre punt en el que un altre artista important fa servir la Creu Roja l'any 1918. Sempre, com dèiem, a l'entorn de la Primera Guerra Mundial hi va haver una gran presència de la Creu Roja. Aquesta gran presència també la trobarem doncs, amb l'obra de John Lavery. John Lavery és un pintor britànic, de fet és un pintor nascut a Irlanda del Nord, nascut a Belfast, allà a Irlanda del Nord el tenen com el gran pintor d'aquella generació, però de fet ell es va expedir per tot el món britànic. John Lavery, que tenia una carrera llarga, va morir en 1941, ben nascut en 1856, durant la Primera Guerra Mundial va ser cronista gràfic, cronista artístic de la guerra. Això en aquell moment encara era un fet que encara era freqüent al llarg de la història, sobretot en la història del XIX, molt relacionada amb el periodisme, els cronistes gràfics de guerra eren molt habituals, i pensem que, esclar, a principis de segle, la Primera Guerra Mundial, del 14 al 18, el món de la reproducció del fotogravat en la premsa ja existia, però encara era bastant incipient, i per tant encara hi havia una inèrcia de que els artistes podien ser objecte d'un encàrrec oficial per narrar la guerra. Doncs John Lavery va ser un dels que en el món britànic doncs va anar pel front de batalla i van pintar diversos quadres sobre la guerra, i alguns d'aquests quadres evidentment sortien a la Creu Roja, com en aquesta tren ambulància de 1918 o aquestes infermeres ja acabada la guerra, que la que tenim a esquerra també porta la Creu Roja de Batal, que està en l'Imperial War Museum britànic. L'Ari precisament va ser ennoblit, el van fer Sir John Lavery,
precisament per la seva tasca en aquesta Primera Guerra Mundial. O sigui que el títol, aquest nobliment britànic, se li va donar relativament jove per aquest motiu, per haver sigut, en deien alguna cosa així, un oficial war artist, un artista de guerra oficial, i en acabat doncs, se li va donar aquesta nobliment. Altres artistes potser no van rebre el mateix tracte, no van ser ennoblits, però també Harold Power, Harold Septimus Power, que va ser un altre del món de l'imperi britànic, només que aquest nascut a Nova Zelanda i actiu bàsicament al món australià, però que va córrer també per Europa durant la Primera Guerra Mundial i que també va tenir aquest encàrrec d'artista de guerra, i ell veiem aquí aquesta ambulància de guerra, doncs que també... es fa ressò d'aquesta presència constant de la Creu Roja en aquell món. Un altre gran artista britànic, en aquest cas també ennoblit, però que se'l va ennoblir en la final de la seva vida, que va ser Stanley Spencer, així com tots aquests que he vist fins ara, menys Gino Severini, era un artista. Spencer està més separat de la tradició realista. Aquests que he vist fins ara, l'Avery i el Power, doncs van estar més lligats a la tradició realista. Stanley Spencer, en canvi, darrere d'una base realista sempre, però va ser un pintor en el que ja hi havia una influència d'una certa avantguarda, hi havia una influència doncs, del esquematisme de l'art naïf. Al llarg de la seva obra doncs, es va plantejar ja uns altres camins que en el món britànic doncs, van ser dels més agosarats, perquè el món britànic evidentment també té avantguardistes totals, però per certs motius que no que sigui allà ara explicar aquí, doncs s'hi fiquen doncs, molts dels pintors importants del món britànic, inclús dels músics. El Benjamin Britten, per exemple, són gent que són molt fills del segle XX, però que tampoc estan casats d'una manera total amb l'avantguardisme. Doncs Stanley Spencer, aquí tenim una mostra, també ell va anar als fronts de guerra. En el seu cas, em sembla recordar que no estava anomenat oficialment com a official war artist, però ell també va servir en aquest primer mundial i també va recollir temes com aquesta arribada d'aquesta mena de camilles tirades per cavalleries i els que porten aquestes camilles, com van anar veient, tots porten a la seva màniga l'emblema de la Creu Roja. El mateix Stanley Spencer, i acabar la guerra, doncs va fer quadre que diu Making a Red Cross, o sigui, fent una creu roja en el terra. No explica la història exactament què era, possiblement era per indicar l'aviació que hi havia doncs, un hospital o el que sigui, i aquesta doncs, és una altra obra d'aquest Stanley Spencer, que és un dels grans pintors anglesos del segle XX. També en els Estats Units trobarem la presència de la Creu Roja, i aquí doncs, he tret un cas, el de Childe Haasem, que Childe Haasem és un dels grans impressionistes americans. Evidentment l'impressionisme és un corrent francès nascut doncs, amb Monet, amb Sisley, amb Pissarro, amb Degas i amb Manet, amb tots els grans impressionistes francesos, però evidentment doncs, va ser un estil que va traçar frontera i en els Estats Units doncs, va tenir un ressò important. Doncs un dels grans protagonistes del impressionisme americà als Estats Units és Childe Haasem, i aquí tenim aquesta magnífica obra seva, aquesta Red Cross Drive May 1918 Celebration Day, que forma part de la sèrie més famosa potser que va fer Childe Haasem, que és la sèrie Flags, la sèrie Banderes. És una sèrie que va iniciar-se precisament en el final de la Primera Guerra Mundial, amb les celebracions que hi va haver a Nova York doncs de plenes de banderes d'Estats Units i d'altres aliats, i en aquest cas moltes d'aquestes banderes eren doncs, de països, però en aquest cas aquesta obra concreta, la bandera preponderant, la que va a banda d'aquesta vinguda i es repeteix, és la bandera de la Creu Roja. És un recurs plàstic, diguem, que ja el van fer servir els impressionistes, evidentment, el van fer servir també els fotistes, i que en aquest cas, encara que Childe Haasem sigui un impressionista, aquesta obra és 1918, i és una obra que ja pot haver tingut aquesta visió d'una escola com la del fauvisme, també va utilitzar la plasticitat i el corisme de les banderes per fer una creació pictòrica important. Més endavant, però, va continuar la presència
de la Creu Roja, o sigui, a la Primera Guerra Mundial va ser molt present, però a la Segona Guerra Mundial també va ser present. Va ser potser menys potent la seva presència, perquè en temps de la Segona Guerra Mundial ja hi havia clarament uns fotògrafs de guerra, el color en la cinematografia i la fotografia ja estava molt més desenvolupat, molt més present, i per tant aquesta necessitat de que el pintor fos el gran testimoni del ressò de la guerra ja no era tan urgent, per dir-ho així. Tot i amb això, hi va haver doncs pintors que també doncs van utilitzar aquest emblema, i ja dic que aquí, com que no he vingut per l'Aurora, doncs només he agafat uns esquemes, uns exemples, com els d'aquest del Joseph Hirsch, que va ser un dels que més van dedicar, un pintor nord-americà, que forma part, aquesta també és de Joseph Hirsch, que forma part d'allò que en diu el realisme social americà, que hi ha un, tothom pensa en un realisme social en el món soviètic i en el món de l'Europa de l'Est, però també hi havia un realisme social molt arrelat i una escola molt forta en els Estats Units. I Joseph Hirsch és precisament un dels representants més característics d'aquest realisme social. I bé, no ens allarguem gaire més, i arribarem ja fins gairebé als nostres dies, on doncs, els últims els corrents més avantguardistes doncs, també poden sentir-se tentades per utilitzar la Creu Roja. En aquest cas tenim aquí portat com a exemple aquesta obra de Joseph Beuys, l'alemany, un dels noms importants de les avantguardes que hi ha de la segona meitat del segle XX i de l'època de l'art conceptual, on doncs, ja sense una explicació directa com la que podrien tenir tots aquests pintors que han vingut veient fins ara, en aquesta obra Eugenio s'infileix a veure Piano, que està en el Centre Pompidou de París, ens veiem que utilitza l'emblema de la Creu Roja simplement com un impacte. En aquesta obra, que se sàpiga, doncs, no té una història explícita darrere, ni vol ensenyar-nos una actuació de la Creu Roja, ni vol fer altra cosa que impactar-nos. I cobreix aquest piano amb aquesta textura fosca i li posa aquesta Creu Roja. I això doncs, ha continuat fins avui mateix. Fins avui mateix, doncs, que a Roma, aquest any mateix, el 2011, Graziano Cecchini, que és un dels moderns representants de la nova avantguarda italiana, un home que es declara a si mateix en la tradició futurista, tot i que recordem-ho que la tradició futurista comença un segle abans, el futurisme comença en l'entorn 1910. Doncs aquest Graziano Cecchini doncs fa una actuació aquest mateix any a Roma, a la Font dels Nàiades, en la qual, com podem veure, doncs, en la part superior, doncs, un dels elements que ell afegit, a part de tintar l'aire de colors diferents i posar el tors d'una escultura més o menys clàssica manipulada, en aquí doncs, fa que presideix tot aquest conjunt una Creu Roja. Tampoc té, com en el cas de Joseph Puig, cap connotació doncs, de propaganda o d'homenatge, sinó és una utilització d'un emblema que ja ha passat a ser del domini públic. I això és el que a mi m'agradava poder ensenyar avui, que és que malgrat les obres que veurem en aquesta exposició són obres provocades directament per la Creu Roja, doncs la pròpia presència i força d'aquesta gran institució internacional en el món ha fet que la seva imatge fos recollida espontàniament per molts artistes i que hagi pogut arribar a ser, ja en els nostres temps, una imatge que ja no té cognoms, ja no és la Creu Roja, ja és un impacte visual que tot el públic que viu en aquest món doncs el té molt present i que l'artista l'utilitza simplement per provocar la seva sensibilitat. Moltes gràcies. Gràcies per la teva dissertació. Jo, a la vista del que he sentit i del que hem vist, i penso que quan va parlar a la Comissió d'Art de demanar-li al Francesc Fontbona que ens fes una xerrada sobre art, penso que no ens hem equivocat. Però deixeu-me que digui sincer, i penso que una mica sí ens equivocat. Perquè a la vista del que hem vist, hi ha obra d'art de Creu Roja a tot arreu del món, i jo penso que seria una bona iniciativa per la Comissió d'Art, que ens donarà feina els pròxims anys, cosa que ja es té,
de poder intentar organitzar, i també millor li demanaria a Caixa Fòrum, perquè és una entitat potent, i a la Creu Roja Internacional, de poder fer una exposició internacional de totes aquelles obres d'art que hi ha escampades d'art del món, amb el que d'una forma d'iniciativa privada dels propis artistes o del prop fons de Creu Roja pogués d'alguna manera ensenyar el que és tota l'obra que tots els artistes des de l'últim segle han estat fent arrel de Creu Roja. Penso que això és molt important, i amb això jo penso que ens hem equivocat una mica, perquè ens ha ensenyat un camí que ens obligarà a caminar. Bé, i com aquesta història d'amor continua, aquí tenim un artista que és l'Alfonso Zamora, que ens ha fet una donació d'una obra i que avui mateix, un cop sortim aquí, s'incorpora a l'exposició. I per rebre aquesta obra, jo li donaria al pintor i al president de la Creu Roja de Barcelona que rebi aquesta donació de l'Alfonso Zamora. Gràcies. Agrair a l'amic Mat que m'has trucat un dia per demanar-me una col·laboració per la Creu Roja. És impossible dir no. I després de l'epit que ha fet el nostre amic Francesc, formar part d'aquesta edició és un honor. Moltíssimes gràcies a la Creu Roja i moltíssimes gràcies a tots. Molt bé, sembla que estem arribant quasi bé al final. I bueno, toca fer la part que correspon com a president de la demarcació de Barcelona, em toca fer salutació de clausura. En lloc, gràcies aquí, Francesc Fona, perquè ens has donat una visió diferencial, diríem, i molt enriquidora del que és la Creu Roja. La gent que fa molts anys que hi som, moltes vegades, seríem doncs, buscadors de la veritat, que coneixem la situació, que només nosaltres sabem definir, que només nosaltres sabem el que és, perquè començàvem pujant molt, això ho comentava, no?, dels nous símbols i tal. Però avui has explicat molt greument, però molt explícitament, que hi pot haver una altra visió de la Creu Roja. Quan has dit molt bé, al final ja la gent no la coneixen amb noms i cognoms, sinó perquè és imatge que tothom, i molt més encara els artistes, contribuïu a donar aquesta sensació de feina fent dia a dia, que a vegades es veu, i imatge, però si es veu, sent, i és bo. Moltes gràcies per això. Bé, i també, rescateu, que em estic acostumant a sentir-me, sabeu que no puc dir quatre paraules sense parlar del nostre fundador, que ens rinden, ens referim sempre amb ell i a Solfino. Vull dir, aquesta vegada que no pensem una mica després de Solfino, hem de lligar la idea de l'exposició avui, amb la feita que era mica bona i el que veiem ara, amb el que hi ha el nostre amic Henry Dunant, el nostre fundador, més que amic, vull dir fundador, ja va dir com va escriure amb el llibre Record de Soberino, que és per nosaltres la Bíblia, és el llibre a guanyar el coneixement o filosofia, i ell ja fa 150 anys, ja ho fem almenys, en 1862, quan el va escriure, hi ha una petita cita del llibre, n'hi ha diverses, però n'hi ha una, on ell, quan veu ben clar, perquè la idea de Creu Roja, aquest moviment internacional que ell aconsegueix, hi ha una cosa molt important, que no, ho veu així, i ho diu, una grida així, diu, s'adreça tant a les dones com als homes, tant a la princesa Saúda com a en fi, va explicant, fins que diu, també, i ho porto un tat per no recordar-me, també va adreçat a l'artista, a l'escriptor, al pintor, que pot, des del fons del seu gabinet, des del seu taller, tractar amb talent, a través de les seves publicacions, de les seves obres, una qüestió que afecta a tota la humanitat, i de forma particular, cap poble, cada marca, fins tot, cada família. Això ja ho escriure en Reduen fa 50 anys, quan ell va concebir l'idea de la Creu Roja, i que a les espades ha passegut, però potser necessita val la pena recordar un dia com avui, per lligar aquesta visió que els artistes tenen de la Creu Roja amb aquesta feina que cada dia aquests milers de voluntaris estan fent al carrer amb les persones que necessiten. Henry Dunant va concebir aquesta idea. L'idea de la Creu Roja tenia venir clar, perquè fos un moviment internacional que pogués durant 52 anys i continua. En el món es tenia que fer, a part de la feina ben feta del dia a dia, utilitzar uns sistemes, una metodologia, que avui els meus nostres amics d'Aco utilitzen bastant, recolocament, la diplomàcia unitària. Ell ho entén així. Tenia que estendre aquest missatge, donar a conèixer a tots els camps, a tots. I un d'ells, doncs, podia ser, com diu molt aquí, qualsevol, els artistes, els pintors, des del seu taller, del seu gabinet, puguin escampar el món, que ho puguin dir, com ara deia en Bona, que la Creu Roja ja té nom ni cognoms, poder. Ja la mestra com per lo que és, per aquesta cosa, una sensació pràctica, material, com diu aquell eslògan, que no es veu, però hi som, cosa tria, però a vegada practica el dia a dia al costat de les persones que necessiten. Llavors, crec que avui, a exposar o fer aquesta inauguració d'aquest fos d'art que a Caix Fòrum, va la pena de recordar aquestes paraules del nostre fundador, que ja 150 anys enrere va concebir el que ja sabia, un dia com avui, faríem aquesta exposició, raó i treball, com ha dit en Marà, d'una sèrie de persones fa uns anys hi van caure,
i van treballar i que hem arribat on hem arribat avui. Entre ells, com deia la Marta, està aquí, havia sigut president de Cabrera i Guanyà, i també ens agrada continuar i poder que tu vas ser una de les persones que ha impulsat també aquesta gran tasca que avui continuem de tot. Moltes gràcies a tots i totes, i quan hem acabat, Maria, volia fer un petit detall aquí amb una persona abans de tancar l'acte. El que volies dir que ara el d'inauguració de l'exposició es farà aquí al carrer Banda, al carrer interior, davant de la sala 5, que la sala està exposada, i penso que vindrà el director de la Fundació i vindrà el president de l'Autonòmica, de la Revolució Autonòmica, per fer una mica l'acte oficial d'inaugurar l'exposició. Però, abans de tot, vull dir, la Comissió d'Art vam pensar que fer-li un petit detall, modest detall al Francesc Bombona, per la seva intervenció, per la lliçó que ens ha donat. I a la vista d'això, jo que ja no vull tenir més protagonisme, jo voldria, com aquí hi ha una sèrie de membres de la Comissió d'Art, que som els que d'alguna manera han portat a terme això, que sortíssim per fer la donació d'aquest tip de dalles, si és bona. I gràcies, doncs, fem fort. Disculpeu, rectifico, la inauguració tindrà lloc al vestíbul d'Aixafum.